Al jardí de la Fundació Apel·les Fenosa, els arbres i les flors creixen al seu ritme i a la seva manera. Hi trobem una bellesa salvatge, no domesticada ni domesticable, un reflex de la manera d'entendre l'art i la vida d'Apel·les Fenosa. El jardí és el meu taller, deia, perquè ell no treballava al jardí, sinó mirant el jardí, i era mirant-lo que en cada moment hi veia una cosa diferent. Potser més llum, potser més ombra, més verd, més blau, més estiu, més hivern. El cas és que Fenosa estava 6 mesos a París i 6 mesos aquí, i això es notava molt. En les seves escultures fetes davant la natura hi ha la natura. D'anècdotes n'hi ha moltes. Un matí va dir: avui faré una escultura sobre l'olor del gessamí, i aquest era el seu valor, donar forma a l'invisible. És gràcies a una flor, la rosa, que va conèixer qui seria el seu jardiner i amic. Un dia, Nicole Fenosa volia plantar-hi unes roses de París i buscava algú que ho sabés fer. Natàlia, la noia que cuidava la salut de Fenosa, ho va escoltar i va dir que el seu pare, quan va estar exiliat al sud de França, va aprendre a fer de jardiner. Es van conèixer i es van entendre molt. Aribau es va convertir en l'amic a qui Fenosa, que admirava profundament les persones d'oficis humils, explicava el que pensava. Aquelles roses, encara vives, són el testimoni d'aquell vincle. Les que veiem al voltant del Polifem de bronze són segurament les més especials. Venen del cementiri de Montparnasse, on està enterrat Fenosa. A aquest jardí hi ha llimoners, xiprers, palmeres i arbres com una olivera del Segrià que remarquen la identitat de Fenosa. Aquest jardí és també el testimoni de les hores en què Fenosa explicava a Aribau el bombardeig de Lleida, el pànic, les tragèdies, i és que els dos provenien de terres properes. Un havia estat criat al Matret i l'altre a Fraga. Que els dos haguessin patit l'exili encara els va germanar més. Fenosa, en aquelles llargues converses, li mostrava el menyspreu pels diners i per les persones interessades, perquè el seu interès màxim era un, l'art. Fenosa el va ajudar i Aribau li va prometre que vetllaria pel seu jardí fins la mort. Apel·les Fenosa i Joan Aribau ja no hi són, però hi ha alguna cosa d'ells que trobareu en aquest jardí.